La solució a la problemàtica de Can Anglada es tractarà en una reunió que es farà al març amb tots els agents implicats. Govern, oposició i veïnat han acordat retirar del ple les dues propostes que feien referència al barri i centrar els esforços en una trobada en la que també hi seran el síndic de Catalunya i la síndica local. Bona nit. El col·lectiu mèdic fa una crida a la calma davant dels casos de coronavirus. Aconsella prendre les mateixes precaucions que amb la grip i consultar qualsevol dubte a la xarxa d'atenció primària. A banda de l'alerta sanitària, també està tenint conseqüències econòmiques. Xina és una fàbrica mundial i moltes empreses depenen de productes que venen d'allà. Les empreses que tenen comandes més urgents són les més afectades. Fora d'aquests casos, hi ha poques afectacions a les empreses de la comarca. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa del Rei i de la Reina de Waterpolo, tots dos partits de quarta final i tots dos contra el Mataró. Les noies han guanyat per 14-16 i els nois per 12-13. El rival del Club Natació Terrassa en semifinals, en el cas del masculí, serà l'anfitrió, el Club Natació Sabadell. Intens debat al ple per donar resposta a les peticions del barri de Can Anglada. El veïnat reclama un seguit d'inversions que ja havien estat aprovades però que no s'han arribat a materialitzar. Amb tot, han aconseguit el compromís del govern per treballar-hi. La solució a la problemàtica de Can Anglada es tractarà en una reunió que es farà el pròxim mes amb tots els actors implicats. Govern, oposició i veïns han acordat retirar del ple les dues propostes que feien referència al barri i centrar els esforços en una trobada en la que també hi seran el síndic de Catalunya i la síndica local. Després de la intervenció de l'Associació de Veïns de Can Anglada i de debatre la proposta presentada pels grups de l'oposició, el ple s'ha aturat uns minuts per consensuar la retirada de la moció del ple. Tots els implicats s'han emplaçat a una reunió per tractar les propostes per millorar el barri i analitzar els projectes pendents d'execució. Aprovaron un plan de mandato para 4 años. 183 páginas de acciones y prioridades de este equipo de gobierno. No aparecía el proyecto de futuro de Can Anglada. Es más, unos meses más tarde, aprobaron un presupuesto para 2020, que no sale ni una sola partida para este proyecto de futuro de Can Anglada. Els 7 projectes, els 7 que vostès van aprovar, que jo no hi era en aquell moment, no són projectes de la diagnosi, però es van aprovar, doncs les estem treballant. Seguirem treballant en aquests 7 microprojectes i en els 48 que són els que va dir l'empresa que s'havien de fer per treballar la convivència. Y yo creo que el problema que hay hoy en día entre los vecinos de Can Anglada es que no sabemos dónde estamos. No sabemos cuánto tiempo tendremos que esperar. No sabemos cuándo se acabarán de resolver los problemas. Ja la intervenció del síndic de Greuges no és menor que una institució que vetlla pel compliment al tanto dels drets fonamentals digui que aquí realment fa falta fer una execució d'una sèrie de projectes. No hi ha un projecte en el pressupost d'aquest Ajuntament pel 2020 que digui retirar antenes parabòliques. No hi és. No hi és. I sincerament, no ho comparteixo. I sincerament, no crec que sigui el problema de Can Anglada. Jo penso que aquí hi ha un problema de confiança. I la confiança passa moltes vegades per la credibilitat. Perquè l'associació de veïns es pugui creure que realment tenint una ferma voluntat de tirar endavant... Amb la voluntat de generar aquesta confiança, que retirin aquesta resolució, que ens donem uns dies, unes setmanes, que puguem fer la reunió amb el síndic. El síndic té voluntat de venir, té voluntat de posar solucions. I per tant, jo els demano que entre tots sumem, ens assentem en una taula i parlem pel bé del barri. Porque si una cosa que hicimos nosotros cuando este proyecto de futuro se inició es que fuera transversal y que todo el pleno del ayuntamiento fuera corresponsable de las decisiones que se tomaran. L'Associació de Veïns de Can Anglada reclama el compliment de la proposta de resolució del 2018 que contemplava la creació d'una taula de Can Anglada 2030. També reclamen l'execució de 7 microprojectes, entre els quals hi ha l'eliminació de les antenes parabòliques, tancar el mercat il·legal, el projecte d'esplai al carrer i la dinamització del poliesportiu, i que el 092 identifiqui les trucades del barri i que tot es reflecteixi en un pressupost adequat.
Després de superades encontres i malentesos, els veïns esperen recuperar la confiança en l'Ajuntament i que tots els esforços es centrin en l'execució d'uns projectes que poden millorar la vida dels veïns de Can Anglada. Els grups polítics de l'oposició demanaran la celebració d'un ple extraordinari monogràfic per debatre sobre l'urbanisme de la ciutat. La sessió hauria de servir per analitzar la situació actual de Terrassa, definir els passos a seguir en el futur, així com per corregir els desequilibris en Barcelona. L'oposició proposarà un ple extraordinari sobre urbanisme. Ho ha anunciat gairebé al final del ple el portaveu socialista Marc Armengol, després d'una sessió amb tres moments de debat sobre aquest àmbit. Dues modificacions puntuals del POUM i una proposta de nou model urbanístic plantejada pel PSC. La majoria absoluta del govern ha tombat la major part de les demandes dels socialistes que sí han tingut el suport de la resta de l'oposició. El nomenament d'un assessor de prestigi en forma de comissionat que ajudi a definir un nou projecte urbanístic de la ciutat. També dotar de més recursos al servei i crear espais de debat sobre el desenvolupament urbanístic. En canvi, l'equip de govern sí que ha donat suport al punt que demana la Generalitat que estudiï un nou model territorial que redreci els desequilibris entre Barcelona i la regió metropolitana. Les enganxades entre l'actual titular d'Urbanisme i l'anterior han estat constants. Vostè avui hagués pogut sortir d'aquí, la veritat és que molt airós, proposant, fins i tot donant-li la volta, l'actitud meva, nostra, era d'escoltar, receptiva, donar-li la volta a la proposta i fer-la seva. I si en comptes d'un comissionat ha de ser un no sé què, doncs que sigui un no sé què. Vull dir, per això no ens discutirem. Aquí el que es tracta, el que volem parlar, és de ciutat. Hem de marcar horitzons i era necessari un canvi en aquesta ciutat per marcar horitzons ambiciosos. I ho era perquè sense horitzons ambiciosos per la ciutat, per una empresa, per qualsevol col·lectiu, no caminem. I jo, senyor Armengol, tinc l'aspiració no d'executar gaire cosa, sí, sinó de marcar aquests horitzons. Pel que fa a la modificació del Pla General d'Ordenació Urbanística, el ple ha aprovat amb els vots en contra de l'oposició recuperar una càrrega per a les noves promocions per a la recollida pneumàtica de residus, un aspecte que ja va ser modificat en sentit contrari en el passat mandat. No entenem, des d'una lògica mediambiental, perquè es promociona una altra vegada aquest sistema de recollida de pneumàtica, que és un sistema insostenible. Hi ha promocions que s'estan retornant els diners de l'entrada. Hi ha promocions que s'estan aturant precisament perquè el sector no ho veu clar. I no ho veu clar en un context econòmic general, però tampoc ho veu clar amb un responsable d'urbanisme d'Esquerra Republicana en l'Ajuntament de Terrassa que es vanta de que és hostil als lobbies. L'altra modificació del POUM per al canvi d'algunes qualificacions urbanístiques busca la consolidació de la trama urbana abans d'actuar en àrees de desenvolupament. Una afectada pel desmesurat increment del lloguer del fons voltor a Zora ha portat al ple la situació que estan patint diverses famílies de la ciutat. Ha aconseguit el suport de la majoria de grups, excepte Ciutadans, per reclamar negociar. Gairebé tots els partits, menys Ciutadans, que s'ha abstingut, han donat suport a la moció presentada per una representant afectada per l'increment dels preus de lloguer per part del fons voltor Azora. És la primera proposta ciutadana que sotmet a debat i aprovació després de l'entrada en vigor del nou reglament orgànic municipal. La proposant ha explicat el cas d'una promoció d'una trentena d'habitatges de la carretera de Montcada, alguns veïns dels quals ja han rebut l'avís d'un increment del 80% del preu si volen renovar el contracte. Hi ha altres afectats d'Azora, també a Barcelona, Badalona, l'Hospitalet i Granollers. Exigeixen a Azora que deixi de vulnerar el dret a l'habitatge, que aquest fons voltor s'assegui a negociar de manera col·lectiva amb tots els afectats i amb el sindicat de llogaters i que es regulin urgentment els preus de lloguer amb una nova legislació. El govern espanyol podria fer-ho abans de l'estiu. És des dels municipis, des d'on se senten diàriament els efectes de les pujades abusives de preus i expulsions injustificades. En moltes ocasions són els consistoris els que han de gestionar de primera mà el drama humà de l'emergència habitacional provocada pels voltors. Les alcaldesses i els alcaldes, regidors i regidores de les ciutats, són les que més entenen la necessitat d'una regulació imminent dels preus. Rebre una carta del teu propietari que digui que no et farà una renovació de contracte, sinó que si el vols et pujarà un 80%, i que tindràs que pagar el seguro de llar, el seguro de la Vall Lloguer, etc, etc, etc. Ah, i sobretot, tot això és confidencial. On s'ha vist?
Això és una amenaça en tota regla. Es diu, per part dels experts, en endeutament, que ningú, que cap família, pot destinar el recurs de la vivenda, sigui com sigui, en títol de propietat o en títol de lloguer, mai, mai pot arribar a una tercera part dels ingressos globals d'aquesta família. Saber si aquest nou govern espanyol agafarà finalment el toro per les banyes per tal de dur a terme les regulacions que d'altres països d'Europa ja fa anys que van dur a terme, precisament per evitar els abusos per part dels fons voltors, els abusos per part de la banca. Per això és molt important tot el que esteu fent i molt important que hi hagi un ressò comú de tots els afectats amb l'empar del sindicat de llogaters i a l'empar de tots els grups polítics. El nostre vot serà d'abstenció perquè únicament creiem que el camí millor per incentivar doncs, aquest mercat de la vivenda a una vivenda digna passa per incentivar la vivenda pública i tenim els nostres dubtes que el millor camí sigui la regulació de la vivenda social. A Terrassa hi ha prop de 2.000 habitatges en mans de fons voltor que podrien seguir la mateixa política de revisió de preus per renovar els contractes. Tercer cas de lleu de coronavirus a Catalunya és el d'una noia de 22 anys que havia estat a Milà. Els altres dos casos també havien estat a Itàlia i evolucionen favorablement. Des del col·lectiu mèdic, el missatge és el de tranquil·litat mentre no hi hagi transmissió dins de la població local. El coronavirus és un virus respiratori i, com la resta, es transmet a través de les secrecions que produïm en el moment d'esternudar o tossir. Per tant, cal prendre les mateixes precaucions que en el cas d'una grip. Estossegar o estornudar sobre un mocador o sobre el colze, rentar-nos les mans habitualment amb freqüència i evitar compartir objectes de tracte personal i quan hi ha una persona que té una infecció, doncs mantenir un mínim d'una distància de 2 metres, tenir-lo en una habitació a part. Pel que fa als símptomes, també són molt semblants a la grip. Tos, mal de coll, febre, dolors musculars i en els casos més greus es pot comportar com una pneumònia. Qui presenti aquest quadre és qui s'ha de protegir per no contagiar la resta. No cal que la població general porti mascaretes, és una mesura absurda en certa manera, genera un pànic i quan estem a més de 2 metres de distància de qualsevol persona que està simptomàtica, la possibilitat de transmissió és molt baixa. És a dir, qui ha de portar mascareta és qui té símptomes, per evitar que les seves secrecions arribin a la gent que té al voltant. El missatge del col·lectiu mèdic és, ara per ara, de tranquil·litat, mentre no hi hagi transmissió dins de la població local. Davant de qualsevol dubte sobre l'estat de salut, es recomana adreçar-se a la xarxa d'atenció primària. L'epidèmia del coronavirus està tenint també les seves conseqüències negatives en el sector econòmic amb pèrdues milionàries. Aquesta mateixa setmana l'IBEX 35, la borsa espanyola, ha caigut més del 10% i avui s'ha sabut que s'ha cancel·lat el Saló de l'Automòbil que s'havia de fer a Ginebra. El coronavirus de Wuhan ha desfermat, a banda d'una alerta sanitària, unes conseqüències econòmiques d'abast global. Xina és una fàbrica mundial i moltes empreses depenen de productes que venen d'allà. És el cas d'EMS Toys, una empresa terrassenca de joguines que ven a 52 països i que compta amb 3 fàbriques a la Xina. Aquestes darreres setmanes la producció s'ha reduït, primer perquè molts treballadors no podien tornar a casa després de l'any nou xinès i després perquè els subministradors, també xinesos, no els enviaven el material. El difícil ara mateix no està tant amb el tenir els treballadors a les fàbriques, sinó està més en que tot el que és el motor de Xina comenci a funcionar. És a dir, el que ens subministra les plaques electròniques, els que ens subministren les teles per fer els pijames de les crybabies, no? de los bebés llorones, cargols, components, de tot. Tot això està molt paralitzat. Davant d'aquesta situació, la solució ha estat traslladar la producció. Dintre de la nostra estratègia contra el coronavirus ha sigut moure comandes des de Xina cap a Índia, cap a Vietnam, no? Perquè allà no, lògicament no estan tan afectades, ni molt menys, no? I això ha ajudat bastant, no? a mantenir la facturació i no tenir problemes de servei.
Segons la patronal vallesana SECOT, les empreses que tenen comandes més urgents són les més afectades. Jo diria que les empreses que estan treballant ja in time i que necessiten terminis de lliurament molt ràpids, aquestes empreses sí que s'han vist afectades i sobretot dirien que pertanyen als sectors del tèxtil i del metall. Fora d'aquests casos, SECOT parla de poques afectacions a les empreses de la comarca. El que ens consten és que de les empreses que tenim aquí i que tenen filials allà, doncs les fàbriques que no estan dintre de la zona més afectada, que és el centre de Xina, doncs estan començant a funcionar. La patronal calcula que la situació es pot anar normalitzant en 2 o 3 setmanes. Quan els productes tornin a sortir de la Xina, caldrà, això sí, agilitzar al màxim possible les duanes perquè no es col·lapsin. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa, la Maria Blanca, ha fet una crida a que la ciutadania perquè reclami davant la situació d'emergència de les llistes d'espera als hospitals. Denuncien que Mutua Terrassa és l'hospital del país amb més espera per una prova diagnòstica. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa considera que l'estat actual de les llistes d'espera als equipaments sanitaris de la ciutat forma part de la situació d'emergència de la sanitat pública, un model que considera en perill. Aquest és un dels missatges que vol transmetre l'entitat, coneguda popularment com a Maria Blanca, en una sèrie d'actes als barris de Terrassa. Després de Can Jofresa, Sant Pere, Can Anglada i Can Aurell, aquest dijous a la tarda la plataforma ha fet la 5ª xerrada al centre cívic de Can Palet. L'objectiu és acabar passant per tots els barris de la ciutat. Terrassa i la seva zona d'influència conformen un dels sectors amb llistes d'espera més llargues de Catalunya. Segons les dades oficials de desembre, la Mútua de Terrassa és el centre del país amb més espera per a una prova diagnòstica, 6 mesos, i la demora més gran de tot Catalunya en visites a l'especialista és anar a l'uròleg a l'Hospital de Terrassa, 19 mesos d'espera. És per tots aquests motius que la Maria Blanca anima els terrassencs a presentar reclamacions, una pràctica encara poc estesa. Passa CapSalut i diu, ja ho sabem, que el número del Vallès Occidental, perquè no els he quedat de dir Terrassa, Vallès Occidental, són molt, molt negatius. Però la gent, però a nivell de reclamacions no ho veiem. Bueno, doncs estem conscienciant a la gent que no passa res, s'ha de reclamar, hem de defendre el dret, omplim la fulleta, s'entrega al centre públic, això ho ha de fer la persona física, hem de presentar la reclamació oportú, i si no contesten en 2 o 3 setmanes, no la pot portar a nosaltres, i a partir d'aquí ja actuarem nosaltres. Nosaltres podem entregar la reclamació directament a CapSalut. La plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa fa aquestes xerrades de la mà de la marea pensionista, ja que la situació amb les residències és també molt similar. No deixem encara els temes relacionats amb la sanitat. Parlem del VIH. Una entitat ha posat en marxa una campanya que vol trencar amb l'estigma de les discriminacions que avui en dia encara pateixen les persones afectades. Hey, revisiones, repercusiones, mentir por miedo a que te echen, porque las he visto de todos los colores. Relaciones laborales que se tuercen, discriminaciones. El 2020 les persones diagnosticades amb VIH encara han de patir discriminacions. És un estigma que encara hi és i que entitats com Actua Vallès volen combatre. Ho fa amb la campanya Jo me la vull treure, que té com a element més destacat la realització d'un videoclip amb la cançó Quítate la màscara. El protagonitzen i el produeixen persones que conviuen diàriament amb l'estigma. Mentiras por el miedo en mi entorno más cercano. No puedo ser sincero con la gente a la que amo. Los mismos que ayer me tenían en sus brazos. Es duro convivir con el miedo a su rechazo. A lo personal yo lo llevo muy bien, pero pensemos también en aquellas personas que han sufrido hace mucho tiempo, ¿sabes? Esas personas que lo llevan mal, como las mujeres que son muy, muy vulnerables y como lo dice el video, el tema de la mujer es un tema más tabú, como se dice, por el puto patriarcado, porque siempre la quieren minimizar. Viure amb el VIH avui en dia a nivell mèdic és molt fàcil, entre cometes, és ja considerat una malaltia crònica, però a nivell social la història és molt diferent. I ara això ja no s'explica perquè el VIH ha passat de moda. Llavors hi ha gent que ho està passant molt malament, que estan obligats a viure dobles vides, que hi ha intents de suïcidi avui en dia quan hi ha diagnòstics, és un tema que continua portant molts problemes a nivell social. La lluita contra la discriminació comença primer per l'acceptació d'un mateix de les persones diagnosticades. La primera discriminació i una de les més greus i més difícils de treure és la
l'autoestigma i l'autodiscriminació. Moltes vegades quan arriben persones que els acaben de diagnosticar és que tinc por al rebuig, bueno, però i tu què en penses? Tu t'acceptes? Tu com ho portes? No? I és un dels grans problemes, primer acceptar-ho mateix. Quan un ho accepta és quan pot sortir a raps, pot sortir a vídeos i pot donar la cara, no? Aquesta campanya s'enmarca en el Zero Discrimination Day, l'1 de març, que impulsa l'ONU-SIDA i que promou l'equitat entre totes les persones independentment del seu estat serològic. Un any més, l'Auditori de Terrassa s'ha omplert d'aplaudiments per als docents i empleats d'administració i serveis dels centres educatius de la comarca que s'han jubilat durant el darrer curs. L'acte ha arrencat amb una petició als assistents, evitar tota mena de contacte físic per prevenir possibles contagis del coronavirus. Tot i la distància física, s'hi han viscut diversos moments emotius, com els discursos dels homenatjats, les projeccions de vídeos amb els seus alumnes i actuacions com aquesta dels nens i nenes de sisè de l'Escola França. En total, el curs passat es van jubilar 268 treballadors, el 15% dels quals de Terrassa Ciutat. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa de la Reina en una apassionant eliminatòria de quarts de final contra el Mataró, a qui ja va derrotar fa 6 dies a la Lliga. Les de Xavi Pérez s'han imposat per 14-16 en un demolidor últim quart. El seu rival per aquest dissabte serà el Boadilla. Semblava difícil que tornés a passar, però el Club Natació Terrassa ho ha tornat a fer. En una setmana ha derrotat dues vegades el Centre de Natació Mataró, el líder de la Lliga Regular i, fins fa uns dies, imbatut en les competicions domèstiques. Aquest cop l'equip de Xavi Pérez ha guanyat les del Maresme als quarts de final de la Copa de la Reina per 14-16. El partit jugat a la piscina de Can Llong de Sabadell ha estat molt igualat, en el que han destacat els atacs per sobre de les defenses. El Mataró ha començat dominant i ha agafat un avantatge de 2 gols. Martina Cardona i Beatriz Ortiz, les dues màximes anotadores del Terrassa amb 4 gols cadascuna, les han mantingut a ratlla i el primer quart ha acabat amb un 4-2 per al Mataró. Les de Xavi Pérez han anat de menys a més i el segon quart l'han guanyat, deixant un ajustat 7-6 al descans. A la represa, l'intercanvi de gols ha seguit fins que el Mataró ha obert una escletxa a l'inici del quart de 3 gols, 13-10. Semblava que el partit feia pujada per al Terrassa, però un espectacular parcial de 0-4 de les agarenques han capgirat el marcador. Vicente ha empatat a 14 per al Mataró, però Olga Domènech i Judit Panicello han certificat en els dos últims minuts el 14-16 final i la victòria per al Club Natació Terrassa. L'èxit de la victòria d'aquesta setmana ha sigut, igual que la setmana passada va ser la tercera part, aquesta setmana ha sigut l'última part, que ha fet un parcial excel·lent, sobretot en defensa, encaixant només 2 gols i d'inferioritat als dos, amb la qual cosa això significa estar molt concentrades i molt posades, i sobretot hem aprofitat molt bé la sortida del contraatac, on hem tret molt avantatge, i al final les jugades de superioritat, que són les que ens han donat la clau del partit. El Terrassa presenta amb aquest triomf la seva candidatura a guanyar la Copa de la Reina. De moment, a les semifinals de dissabte a les 5 de la tarda, espera un debutant en aquesta competició, el Boadilla. I pel que fa als nois, el Club Natació Terrassa s'enfrontarà aquest dissabte al Sabadell en una de les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo. L'equip agarenc accedeix a aquesta eliminatòria després de superar de forma molt ajustada en quarts de final al Centre Natació Mataró. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo després de superar aquest dijous el Centre de Natació Mataró per 12-13 en una agònica eliminatòria de quarts de final. No s'esperava un desenllaç tan ajustat tal com ha anat el partit. Els de Dida Covacho han marcat per partida doble mitjançant Alberto Barroso, tot i cal a dir que el Mataró ha estavellat al pal els seus dos primers llançaments. Àlex Codina inaugurava el caseller maresmenc, però el quadre garenc finalitzava el primer quart amb 2 gols d'avantatge, 2-4, gràcies a les dianes de Sanahuja i Aguilar. Víctor Gutiérrez donava una màxima diferència pel seu equip només començar el segon quart, però el conjunt de Beto Fernández reaccionaria bé per col·locar-se 4-5. Víctor Alegre de Nou Barroso, els màxims realitzadors del Terrassa, situaven un esperançador 5-8 al descans. Però ha estat un miratge, parcial de 3-0 del Mataró per empatar a 8 i fins i tot posar-se un gol per sobre 10-9, però Alegre tornava a equilibrar el partit amb un darrer període per disputar.
Gutiérrez i Sanahuja aconseguirien desempallegar de nou el seu equip, situant el 10-12, però el Mataró no llençava la tovallola fins al punt de gaudir d'una última acció per forçar la tanda de penals. Que hem començat posats, no? Hem començat amb un 2-0, després un 2-2, era conscients que no marxaríem amb tanta facilitat. Però sí que és veritat que amb el 8-5 del final del segon quart, per començar el tercer quart, que allà és on has d'acabar d'apretar, allà hem encaixat un 5 gols, un 2-5. Aquestes són les coses que hem d'intentar que no ens passin, no? Ja portem diversos partits, que sempre ens trobem una part que no la fem del tot bé. També és veritat que després d'aquí ha adquirit una maduresa i una experiència d'aquests partits que abans es perdíem quan ens passaven aquests moments de bajón, entre cometes, ara ens trobem que l'equip és capaç de reafer-se i al final endur-se la victòria. El rival del Terrassa en semifinal serà l'anfitrió, el Sabadell, que en una disputadíssima eliminatòria de quarts s'ha desfet del Barcelona. El partit ha acabat amb empat a 8 i s'ha decidit els penals. La semifinal serà dissabte a 2:15 de la tarda. Atlètic i Club Egara tornen a coliderar la classificació de la divisió d'honor d'hoquei herba després de la jornada intersetmanal que s'ha disputat aquest dimecres i dijous. Per la seva banda, el Terrassa és penúltim amb els mateixos 6 punts que el Holaceta, que tanca la classificació. Atlètic i Club Egara tornen a coliderar la classificació a la divisió d'honor masculina amb 22 punts després de disputar-se l'onzena jornada entre aquest dimecres i dijous. Els de Can Sales, en el partit més atractiu, han guanyat el Polo per 6-3. Els dos equips han ofert un gran espectacle amb dos primers quarts vibrants, en els quals s'han vist 6 gols, 3 per a cadascun. Pepe Conill, per partida doble, i Quim Malgosa han marcat per als groc i negres, mentre que Xavi Lleonart i Vicent Ruiz han estat els referents en atac dels barcelonins. La victòria s'ha decidit a la represa, amb un Atlètic més encertat en atac. Conill, autor d'un hat-trick, ha transformat un penal córner per situar el 4-3. Joan Tarrés, en una gran acció personal, ha fet el 5è i Pol Parrilla, també de penal, ha certificat el triomf local. L'Egara ha perdut el lideratge en solitari, ja que s'ha deixat 2 punts al Pla del Bonaire en empatar a 2 amb el Futbol Club Barcelona. Marc Requesens ha avançat els ratllats de penal, però dues accions d'Arnau de Brugin han capgirat el marcador en el darrer quart. L'equip de Ramon Sala ha acabat salvant un punt amb un gol de Jordi Ferrés. El punt tret pels blaugranes perjudica un Club Deportiu Terrassa que dimecres queia per 2-1 amb el júnior. El conjunt de les Pedritges és penúltim, amb els mateixos 6 punts que el Holaceta, que tanca la classificació. El Terrassa vol prorrogar la bona ratxa davant del Cerdanyola en partit de la tercera divisió que juga diumenge a l'Estadi Olímpic. No s'esperen canvis importants en una nova jornada en la qual els 4 equips de play-off s'enfronten amb rivals de la part mitja-baixa de la classificació. 7 partits seguits sense perdre i en 4 d'ells sense encaixar cap gol és l'excel·lent estadística d'un Terrassa acomodat en la segona posició de la taula però que aspira a treure lideratge a l'Hospitalet del que li separen 2 punts. No s'esperen gaires canvis en una 26a jornada en la qual els 4 equips de play-off s'enfronten amb rivals de la part mitja-baixa de la classificació. El conjunt de Xavi Molís en rep diumenge un Cerdanyola més a prop dels jocs compromesos, tot i que ve de derrotar l'Europa per 3-2. Al final és un equip que combat sempre molt bé, tot i que la primera volta vam guanyar i crec que vam guanyar bé, però al final sabíem de la dificultat també d'aquell camp i s'ha demostrat que han tret molt bons resultats també allà. Aquesta última setmana juguen contra l'Europa, un rival que en teoria hauria de ser des de dalt de tot i acaben 3-2, però si acaba el partit 7-3 o 7-4 no passa res, o 8-3, van tenir moltíssimes ocasions, van fer un partit molt, molt bo i vindran amb aquesta idea d'intentar, doncs, potser sí que no ser tan alegres, potser ofensivament, però sí que defensivament seran un equip que ens costarà. Sí, perquè sabem que a partir d'ara, doncs, bueno, quan més ajudin els equips, més vindran a tancar-se aquí l'estadi. I bueno, jo crec que al final és una dinàmica que repetirà molt i bueno, hem de saber treure aquests partits de la mateixa manera que quan anem a fora o quan venen equips aquí amb la intenció de tenir, doncs, pes del partit. I bueno, al final, doncs, hem de canviar una miqueta el registre de joc i bueno, treure els partits com sigui. Molís compta amb tota la plantilla, a excepció d'Albert López i Aquito. Domi ja està recuperat i Genís, que no s'ha entrenat amb normalitat aquesta setmana, estarà disponible per entrar en la convocatòria. Víctor Manuel Sánchez Rico dirigirà aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
I el Sant Cristóbal torna a la competició de tercera divisió després de no jugar la setmana passada perquè li tocava enfrontar-se al desqualificat Reus. En aquesta ocasió, l'equip de Can Anglada rep la visita de la Pobla de Mafumet, un equip que s'està mostrant molt irregular en les darreres jornades. El Sant Cristóbal afronta el partit contra la Pobla de Mafumet de diumenge amb la millor classificació des que va arrencar la Lliga, gràcies als 3 punts sumats en la darrera jornada contra el Reus. Els parroquials són 15ens amb 28 punts a 6 del descens, una situació impensable fa uns mesos. Tot i que la Pobla aspira a jugar al play-off, del qual només li separa 3 punts, jugadors i staff tècnic han agafat la confiança necessària per disputar els partits més exigents. Afrontamos este partido con mucha ilusión y con ganas de seguir la racha que tenemos. Sí, la verdad es que es un partido difícil, son gente con mucha calidad, que busca mucho el balón por dentro y nosotros intentaremos utilizar nuestras armas, salir un poco más al contraataque y lo tomamos con la máxima ilusión. Venir y vernos por encima de 4 equipos, pues bueno, la verdad que eso te da, de cómo hemos estado todo el año, pues te da una confianza y unas ganas de seguir. Viene la Pobla el domingo, va a ser un partido muy, muy difícil. En casa hay que intentar que no se escape casi nada, alejarnos de estas 2 posiciones, que seguramente esta semana pues tendremos una oportunidad buena y somos capaces de ganar. Vallabriga no podrà comptar amb 2 puntals en el seu esquema de joc, el defensa Christian i el davanter Zárate, per sanció. Una situació anòmala que no entén el tècnic parroquial. La sanción en teoría es contra el Reus, pero como que no se juega, la primera vuelta hubo un caso así, San Andreu Pobla, la Pobla impugnó, la Federación Catalana le dio la razón a San Andreu, pero la Pobla impugnó a la Federación Española, entonces bueno, la Federación Española aún no se ha pronunciado, entonces claro, ahora cuando preguntas a la catalana te dicen que te aconsejan que no lo hagas, por lo tanto, por precaución tienen que descansar esta semana. El partit contra la Pobla arrencarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Marc Oltrasáez. El grup FEM Teatre FEM, sorgit de la Casal de la Dona de Terrassa, presentarà el conte del Capi Patriarcat. Serà el 7 de març al Centre Cívic Francesc Macià. L'obra és un format de conferència magistral teatralitzada sobre capitalisme i patriarcat i s'inspira en el llibre Fantasia Lumpen. FEM Teatre FEM és la companyia de teatre sorgida del Casal de la Dona. Va néixer fa 2 anys arran de la representació del Comte del Capi Patriarcat al Teatre de l'Escola Joan XXIII dins dels actes del Festival Sam-Sam. Després d'11 representacions en teatres i equipaments cívics, ara porten l'obra al Centre Cívic President Macià. Serà dimarts que ve, dia 7, a les 7 de la tarda, dins dels actes del Dia de la Dona i amb taquilla inversa. El Comte del Capi Patriarcat és una lectura teatralitzada i adaptada d'un fragment del llibre Fantasia Lumpen. La dirigeixen Anna Vitrià i Carme Dancàs i tracta sobre el naixement del capitalisme i el patriarcat. L'interpreten 8 dones i un home, totes activistes i compromeses amb diverses causes a banda del feminisme. El que vam fer és intercalar escenes fetes per nosaltres, més o menys, inventades, o per donar-li, com si diguéssim, una mica de vaselina a tot el text, no? Unes escenes amb un punt de comicitat, i fins i tot de quotidianitat. Ho vam fer com més proper. Neix amb l'inquietud de voler utilitzar el teatre com un instrument, com una eina per remoure consciències, i sempre amb la situació de la dona com a rerefons. Li volem posar el focus davant de les situacions que s'estan vivint i de tot el conjunt que, bueno, tot el que fa relació amb la dona, no? A finals d'abril, el Comte del Capi Patriarcat viatjarà a Tudela, a Navarra. I pel mes de juny ja preparen una segona obra, Eleccioname a mi, que tindrà un rerefons electoral. El Castell Cartoixa de Vallparadís ha acollit aquest dijous l'activitat Conversem amb Rosa Pasqual. Es tracta d'una iniciativa enmarcada dins el cicle de trobades amb dones artistes que exhibeixen alguna peça en la mostra Dona i Artista que es fa al Museu de Terrassa. Rosa Pasqual ha mostrat la seva producció i el seu treball. Per acabar, ha creat una petita obra mentre dialogava amb les persones assistents. Tot plegat per permetre als visitants descobrir les creacions de dones que han contribuït a enriquir la història de l'art local. Ferros, considerava més art o no. I això és de llosa. La peça en si després era aquesta.
L'Espai Tigomigo acull fins al 20 de març una mostra de fotografies sobre l'eutanàsia. L'artista és una noia italiana que ha conviscut durant 2 anys amb una jove de 18 anys que va patir un accident i n'ha captat tots els matisos. Tigomigo porta per primera vegada a Espanya una sèrie fotogràfica inèdita sobre l'eutanàsia. La signa l'artista italiana Marika Giuriola. El reportatge a Valeria reflexiona sobre la llibertat de viure en un moment en què la nova llei de l'eutanàsia ha tornat a posar sobre la taula aquest etern debat. En un període de grans discussions polítiques sobre el final de la vida, Marika Giuriola s'endinsa en la realitat dels qui viuen en la seva pròpia pell una condició irreversible. A través d'imatges profundament respectuoses però contundents en la seva bellesa i la seva veritat, l'artista retrata la vida de Valeria, una jove que als 18 anys va patir un accident que li va provocar una hemorràgia cerebral que va derivar en un estat vegetatiu persistent. Durant més de 2 anys, Marika ha estat al costat de la jove, sent testimoni i companya. L'artista volia estar a prop i les seves fotografies, sinceres, allunyades de qualsevol sensacionalisme i belles, ho testifiquen. Les seves imatges aturen un temps ja detingut. A través d'elles, l'artista ens convida a reflexionar sobre la vida i la llibertat. L'obra de l'artista italiana es podrà veure fins al 20 de març. La llibreria Cinta ha acollit aquest dijous la presentació de la novel·la A Bar Si No, obra de l'escriptora barcelonina Maria Carme Roca. El llibre se situa a la Roma de 140 anys abans de Jesucrist. Gira al voltant d'una dona singular, la Minícia, que amb 25 anys pateix el rebuig del seu pare. El motiu és que quan era molt més jove, la Minícia havia estat amant d'Enteseu, l'home que va mortificar la vida del noble Minici i que precisament va morir lluitant contra ell. Desconcertada i dolguda, seguirà però amb la seva vida. Que d'altra banda, per fer novel·la et va molt bé. Doncs amb aquesta novetat literària acabem avui i tornem dilluns amb el resum de tot el que passi a la ciutat aquest cap de setmana i l'actualitat de la jornada. Bona nit.